Benvinguts a l'Amic Mèdia, l'espai de l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació. A partir d'avui tenim un nou espai, aquest que encetem avui, on explorar i conversar amb les veus més influents de l'actualitat i també del món de la cultura. Un espai on compartirem inquietuds, on compartirem problemes, il·lusions i també esperances. Soc la Isabel Serrano, soc periodista i avui soc l'encarregada de donar-vos la benvinguda a aquest primer capítol on comencem parlant una mica de nosaltres. Ens presentem una mica. Aquests darrers mesos, l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació, l'AMIC, ha estat de celebració pels 25 anys, un aniversari que coincideix a més amb el tercer mandat consecutiu de Ramon Grau com a president de l'AMIC, que avui és precisament el nostre convidat i ens acompanya per fer balanç de l'associació i també una mica de com està el sector dels mitjans de comunicació. Ramon Grau, comencem parlant de l'associació, comencem parlant de l'AMIC i el camí que ha recorregut durant aquests 25 anys. Com ha anat? Bé, fem una mica d'història, no? L'AMIC, precisament com deies, va néixer ara fa poc. Hem celebrat el 25è aniversari. En aquell moment, com a Associació Catalana de Premsa Gratuïta, érem molt pocs mitjans. En aquell moment que ens vam reunir per tal de tirar endavant aquesta iniciativa, érem una trentena de mitjans i l'entitat, la veritat és que en aquests 25 anys ha fet un creixement importantíssim, no? Va començar, doncs, això amb mitjans bàsicament de paper, de distribució gratuïta, i a poc vam anar incorporant mitjans d'altre tipus, no? Per exemple, l'any 2007 vam decidir obrir les portes als mitjans digitals, i aquí va ser on vam tenir el gran creixement, no? Sí, hem evolucionat en paral·lel una mica a la societat, no? Exacte. Vull dir, amb l'eclosió del món digital, doncs l'AMIC també s'ha anat canviant, ha anat obrint-se, ha anat incorporant nou tipus d'associats. En aquests moments som 550 mitjans, bàsicament de proximitat i temàtics, i bé, doncs podem dir que som l'entitat més important del món de la proximitat, no? Nosaltres ens agrada dir, no?, que els nostres grans eixos de treball són la professionalitat, la utilitat i la representativitat. O sigui, la professionalitat per què? Perquè des del primer dia ens hem posat com a un dels objectius que els mitjans cada vegada estiguin més professionalitzats a nivell de continguts, a nivell de formes, de formats, de tecnologia, i per això hem incidit molt primer amb el control de la difusió. Els mitjans han d'estar controlats per OJD i PGD, exacte. A través de la formació continuada, nosaltres anem fent formació de temes d'innovació. Per exemple, un dels últims va ser sobre la intel·ligència artificial. Donem molts serveis, des del banc de continguts, que és un banc de continguts mancomunat que s'ofereix a tots els associats d'una manera gratuïta. L'acord que hem fet amb diverses entitats, com Cedro, pel tema de la propietat intel·lectual, com l'ACN, gràcies al qual molts mitjans petits que els hi era molt difícil accedir a l'Agència Catalana de Notícies ho han pogut fer, OJD, del qual nosaltres en som socis també. Fa poc, un temps, vam poder entrar en l'accionariat d'OJD i per tant tenim una veu pròpia. També agències de notícies com Europa Press, tenim un conveni amb la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, etcètera. O sigui, hem procurat estar allà on hem d'estar, no? I consolidar-se com a patronal, exacte, dels mitjans de comunicació de proximitat a Catalunya. Per un costat som central de serveis, on donem diversos serveis amb condicions molt favorables als nostres associats. Per exemple, un dels serveis que vam impulsar fa uns anys va ser el de finançar les campanyes de publicitat institucionals i les subvencions. O sigui, fem una mica, entre cometes, de banc, no? I com a patronal, l'AMIC, quins són els serveis més importants que dona pels mitjans de comunicació que estan associats? Sí, com et deia, banc de continguts, acords amb agències de notícies, el tema del finançament de campanyes i subvencions, la captació de publicitat mancomunada també és un dels grans temes que treballem.
Tenim un equip de professionals que poden atendre consultes, tipus recursos humans, temes jurídics, etc., que això estan al servei de l'associat. El tema de la formació, com et deia, el suport que fem a la innovació, el foment del català, que sempre hem fet des del primer dia, a través de diverses iniciatives que ja parlarem, com els concursos, i com moltes accions que fem. El tema de la interlocució amb les administracions crec que també és important. O sigui, l'Amic ha aconseguit al final que hi hagi un interlocutor vàlid del sector davant de les administracions, tant aquí com a fora, a nivell autonòmiques, de l'Estat, el tema europeu també l'estem començant a treballar. Sí, però això és important, perquè un mitjà de comunicació, dins de l'Amic hi ha associats més grans i hi ha associats més petits. Per un més gran pot ser més fàcil tenir un interlocutor amb les institucions, però per un petit és pràcticament impossible. Llavors el paper aquest també que fa l'Amic com a patronal de tenir una veu única del sector és molt important. I tant. Nosaltres, gràcies a això, podem participar en el tema de les bases, els ajuts, podem participar en el tema de la publicitat, a nivell de que les campanyes també tinguin en compte els mitjans petits, que això a vegades, com deies tu, és molt difícil. Està clar que una part del nostre ADN és precisament el foment, la protecció, l'ajudar al mitjà petit, no? I d'alguna manera això també ens serveix després perquè quan aconseguim coses se'n beneficien tots, no? Tant els grans, els mitjans, els petits. Nosaltres som bàsicament una entitat que neix de les necessitats dels mitjans de proximitat, del territori. Toquem molt de peus a terra i això ens ajuda a fer una tasca que al final se n'aprofiten tots. Mirant una mica cap al futur, hem fet ara un repàs, parlàvem que va començar l'associació amb mitjans de paper, van entrar també després els mitjans digitals i ara s'ha obert també cap a ràdios i televisions locals. Una mica com veieu els nous formats, com per integrar-se també dins de l'associació, dins d'aquesta transformació social que estem vivint? Sí, cada vegada més els nostres mitjans són mitjans amb diversos canals, no? Vull dir que no tenen un únic suport com passava abans, no? Sinó que ara són empreses multicanal, que fan paper, però també fan el tema digital, ràdio, podcast, tema audiovisual, etc. Són, per tant, empreses de comunicació integral, podríem dir, no? I això, evidentment, ens obliga a adaptar-nos, a banda de com a mitjans, com a entitat, no? Hi ha mitjans de proximitat i els influenciadors que en diuen nadius digitals que s'estan professionalitzant i que també d'alguna manera l'entitat els hi ha d'obrir les portes a les seves necessitats, no? Per tant, últimament estem treballant com podem ajudar-los, com podem fer que s'associn i que tinguin uns avantatges i que tinguin un recolzament i que aquest acompanyament que fa l'Amic a tots els seus associats també sigui per aquest tipus de nova comunicació, podríem dir, no? Aquesta diferència entre els mitjans adherits a l'Amic, que realment tenen realitats molt diferents, tant pel volum de negoci, uns més grans, uns més petits, que parlàvem abans, però també per la situació geogràfica on estan dins del territori. Com es gestiona des de l'Amic aquesta diversitat que tenim als mitjans de comunicació? Fomentem molt l'intercanvi, fomentem molt el fer jornades territorials descentralitzades, d'alguna manera, no? Fem trobades dels diferents demarcacions, no? A Girona, Barcelona, Terres de l'Ebre, Tarragona, Lleida, Barcelona mateix. També, evidentment, com que tenim una presència important a les Illes i al País Valencià, també fem accions en allà, no? A l'intercanvi d'informació, el que es coneguin els nostres associats, les assemblees anuals, per exemple, són cada any amb un punt diferent de la geografia catalana, les assemblees de les illes del País Valencià. O sigui, fomentem molt aquest intercanvi, aquest coneixement de les diferents realitats, no?
coneixent també les experiències dels associats, no? Vull dir que sempre són... Aquest intercanvi d'experiències que es fa a l'assemblea, que t'expliques el teu model de negoci i comparteixes. I això és bàsic. Nosaltres, com et deia abans, som una entitat molt arrelada al territori i això es demostra fent tot el que fem, no? Sí, precisament comentaves que no només és Catalunya, sinó també País Valencià, també les Balears, és a dir, que es pot considerar que l'AMIC és la patronal del sector en parla catalana. Sí, nosaltres vam començar, evidentment, molt arrelats al Principat, però cada vegada més ens hem anat obrint en els territoris de parla catalana, no? En aquests moments hi ha l'AMIC general, però també hi ha l'AMIC País Valencià i l'AMIC Illes Balears. Pensa que al País Valencià, per exemple, ja gairebé som un centenar d'associats i a les illes entre 60 i 80, ara no et sabria dir exactament la xifra, però vull dir que és un nombre molt important. Allà som referent a cada territori i, per tant, entre el Principat, les Illes i el País Valencià estem parlant d'aquests 550 mitjans, que això no hi ha cap altra entitat que reculli aquest gran nombre de mitjans de proximitat. I jo penso que per això, com deies tu, podem dir que som la gran patronal, no? D'editores i editors. I parlant una mica dels reptes de futur d'aquests mitjans de comunicació, tant siguin grans com petits, tots tenim els mateixos reptes i les mateixes inquietuds, que són principalment la formació dels treballadors, perquè és un món que està en constant canvi, i també la innovació, com adaptem els mitjans a nous formats. Com ajuda l'AMIC en aquests aspectes als mitjans de comunicació? Precisament com comentaves, amb el tema de formació, nosaltres estem presents a les diverses patronals, com pot ser PIMEC, CECOT, l'associació de DIRCOM, per exemple, de directors de comunicació. Totes aquestes entitats ofereixen una formació continuada del dia a dia, no? Vull dir, tot això està al servei dels associats, però a banda, l'AMIC també organitza amb temes amb temes molt cabdals, com és ara la intel·ligència artificial, com són els clubs de fidelització, organitzem jornades ad hoc amb els millors experts, no? Per exemple, el tema de la intel·ligència artificial vam convocar el Josep Maria Ganyet i a diversos experts que ens fessin una jornada de formació que ara repetirem tant a les Illes com al País Valencià. A més, una jornada que jo hi vaig ser present, que va ser molt interessant perquè no és només que t'expliquin el que és l'abstracte de la intel·ligència artificial, sinó que ens explicava casos pràctics i aplicacions, algunes gratuïtes i algunes de pagament, que podíem aplicar als mitjans de comunicació a l'hora de... Aquest és el tema. Sí. Que siguin formacions útils, no? Que es puguin aplicar i que el nostre sector d'alguna manera en pugui treure un profit real, no? Que a vegades hi ha jornades d'aquestes molt teòriques i... Sí, que és tot com abstracte i acabes que no saps allò com aplicar-ho tu en el teu dia a dia. I en aquest cas concret de la intel·ligència artificial va ser molt útil per això, perquè ens donava les eines per poder... Per altra banda, també tenim les aules d'innovació que en diem, que portem un expert, per exemple, el Cerezo, que va parlar dels clubs de fidelització, els mitjans de comunicació, que va ser molt interessant, i després aquest mateix expert està al servei dels associats per tal de fer una formació ad hoc a cada mitjà, no? Vull dir, escollim un seguit de mitjans que mostren el seu interès i l'AMIC els beca, no, aquests mitjans perquè puguin fer una formació. Això va passar amb el tema de ventes, comercial, això passa amb el tema dels clubs de fidelització, etc. Mirant allò, parlant del que és l'associació, mirant cap al futur, parlàvem de Catalunya, parlàvem del País Valencià, parlàvem de Balears, però també es vol obrir fronteres, no? Tenim entès? Allò mirant també mirada cap a Madrid i cap a Europa. Sí, nosaltres com a col·lectiu tenim la necessitat de tenir l'antena posada amb tot allò que pot revertir en els associats, no? I precisament fa un parell d'anys vam començar a treballar el tema del govern central per tal de buscar ajuts
de buscar línies de publicitat, de buscar línies de subvenció. Ho vam fer tota l'època de la pandèmia i ara ho estem fent. Doncs, per exemple, un dels temes que estem treballant és crear un banc de continguts culturals amb llengües cooficials. I això es va presentar en els pressupostos generals de l'Estat l'any passat. Vam estar a punt d'aconseguir-ho, no es va poder fer, però aquest any tornem a lluitar-hi i estic segur que un dia o altre ho aconseguirem. I els resultats són difícils. Són camins molt llargs, de llarg recorregut. Però tard o d'hora ens en sortim, vull dir, és a base d'insistir, de ser persistents, i jo crec que ho aconseguirem, no? Per exemple, aquest tema, després el tema de les subvencions i ajuts a nivell europeu, doncs hem aconseguit a vegades alguna acció, com per exemple amb l'Euroregió, Catalunya, Balears i Occitània fem un programa que és el projecte Joves i l'Europa Verda. Participem en associacions internacionals com és el Mides o Anifra, que són associacions que preserven els mitjans de proximitat a nivell europeu i a nivell internacional. Doncs estem allà també per tenir l'antena posada. Estem treballant el tema del PERTE, de la intel·ligència artificial, per veure si els nostres mitjans es poden d'alguna manera beneficiar de tot això. Vull dir que, a veure, tenim l'antena posada en diversos fronts. Com a mitjans de comunicació tenim una part de responsabilitat social, de responsabilitat amb la societat. L'Amic també com a patronal de mitjans també la té. En aquest aspecte, l'associació és un referent també en la promoció de la llengua catalana. En una part, per exemple, molt important, que és fer que els joves perdin la por o la vergonya a comunicar-se en la llengua catalana. En aquest sentit, heu posat en marxa dos concursos, dos projectes molt interessants, com són l'Amic Ficcions i l'Amic Directes. Explica'ns una mica en què consisteixen i els casos d'èxit. Bé, podem dir que l'Amic Ficcions és una iniciativa plenament consolidada, va néixer fa 16 anys. En aquests moments hi participen gairebé 5.500 estudiants de secundària que han d'escriure una novel·la per capítols i té un èxit importantíssim, no? A tots els territoris de parla catalana. Participen gairebé 300 instituts d'arreu del territori, no? Des del País Valencià, les Illes, el Principat, algú d'Aragó aquest any, de la Franja, algú d'Andorra. Vull dir que és un concurs que podem dir que està molt consolidat i que fomenta això, la lectura i l'escriptura. Després també és el segon any que farem l'Amic Directes, que és un concurs que va adreçat als estudiants també de secundària i que bàsicament és realitzar directes en més de 15 minuts, realitzar directes amb les xarxes. Sí, en formats audiovisuals. Tant d'actualitat com d'esports o e-esports. És el segon any que ho fem. El primer any vam participar 600 nois i noies d'arreu dels països catalans i aquest any jo crec que ho superarem. Aquests són els dos concursos que tenim ja d'alguna manera arrencats. Sí. I aquest any encetem un altre concurs. Vull dir, també un de nou. El tema dels concursos també és un dels punts forts que té l'Amic, no? Aquest es diu Amic Nous Talents, que és la primera edició, amb el qual estem molt entusiasmats, que és dirigit als estudiants de periodisme i comunicació, per tal de que fomentar la creació de continguts en català, en format podcast, en format vídeos curts a través de les xarxes, i hem començat i sembla ser que amb la participació d'universitats i d'escoles tindrà una bona participació. És el primer any. Al final, a banda dels premis que repartirem, seleccionarem aquests guanyadors per tal de que facin unes estades en mitjans de l'associació. Això és molt interessant. Sí, que podran estar uns 4, 5, 6 mesos treballant en un mitjà, becats per l'Amic, i per tant, també d'alguna manera trasbalsar o traslladar d'alguna manera
Sí, és un win-win, no? aquests coneixements de gent jove, no? Que també ens interessa molt tant tenir-los a les nostres redaccions com potenciar-los doncs, en els mitjans, a les empreses de l'entitat. És una oportunitat pels estudiants i una oportunitat també pels mitjans, perquè sempre que t'entra un estudiant també et dona... T'entra aire fresc. Sí, entra aire fresc. Aquesta iniciativa d'aquest any la volem també consolidar. I com no pareu, no parem. També s'està posant en marxa la primera edició del Premi Internacional Amic de Mitjans de Proximitat. En què consistirà aquest premi, concretament? Mira, aquest és un premi que venim reivindicant de fa molts anys, de que hi hagi un reconeixement a mitjans de proximitat i temàtics, no? Com són la gran majoria de l'entitat, però li volem donar un aire internacional, un aire no tancant-nos en nosaltres mateixos, que ja n'hi ha de premis d'aquest tipus, sinó que ens obrim al que es fa en el món, què es fa a Europa, què es fa a nivell mundial, i comencem aquest any, el Premi Internacional de Mitjans de Comunicació, de Proximitat. Hi haurà 3 categories, un és en llengua catalana, l'altre serà els territoris de la Unió Europea, l'Estat i la Unió Europea, i després un que agafa la resta del món, no? Com ho farem, això? No és fàcil. També volem donar, un premi, un reconeixement a alguna persona o a algun col·lectiu que s'hagi destacat en treballar a favor de la premsa de proximitat i un altre reconeixement a la qualitat de la publicitat. O sigui, volem premiar alguna iniciativa publicitària que tingui en compte els nostres mitjans. I com aniràs? Presenten els mitjans? Sí, això hem creat un grup d'observadors a nivell internacional, experts, professors d'universitat, etc., que d'alguna manera detecten aquells mitjans que valen la pena reconèixer o tenir-los en compte al jurat, no? I en aquest moment estem fent l'etapa de la recerca, no? De buscar mitjans que d'alguna manera vagin alineats amb el que volem. Després hi haurà un jurat que estarà format per professors, per experts a nivell internacional també, que escollirà quins seran els possibles premiats i els premiats, no? Que és un guardó que és molt important per prestigiar el que és la comunicació de proximitat, la comunicació local. Exacte. O sigui, un dels nostres objectius, sens dubte, ha estat el prestigiar el sector, no? Prestigiar-lo, donar-lo a conèixer, fer-lo visible, i aquests premis van encaminats cap a aquest objectiu, no? L'acte es farà a la Pedrera el mes de març. Volem fer un acte molt sòlid i que tingui un ressò, no? Aquí l'important també és donar a conèixer el que s'està fent en aquest sector i també d'alguna manera els propis mitjans de l'entitat conèixer què s'està fent fora d'aquí, no? Que això també és un de les experiències que n'hem de treure de tot el que estem fent, no? Si et sembla, per anar acabant, fem una mica de diagnòstic de com està, hem parlat de l'associació, com està el sector dels mitjans de comunicació de proximitat actualment. Com ho veieu? El sector està patint, no? Vull dir, pensa que tot va molt de pressa, que les innovacions van molt ràpides, que els hàbits de lectura i els hàbits dels nostres ciutadans o consumidors també estan canviant molt de pressa i, per tant, estem obligats a anar a adaptar-nos constantment als nous hàbits, a les noves tecnologies. Sí, la manera d'informar-nos, no? També. O sigui, a nivell de lectors podem dir que en guanyem, vull dir que no en perdem, al contrari. Cada vegada més, com més globalitzat és el món, a la gent els interessa molt més el que passa al costat de casa seva i aquí els mitjans que els hi donen resposta són els de proximitat, els nostres mitjans. Per tant, estem obligats a reinventar-nos constantment, a buscar nous canals, noves fórmules de comunicar-nos i, per tant, no parem. I el finançament? És un veritable mal de cap pels mitjans de comunicació? És un mal de cap perquè, precisament, el nostre client habitual, que és el comerç de proximitat,
també està patint uns greus canvis, transformació, han entrat en el mercat noves maneres de venda, de comprar, d'arribar al consumidor, i això també ho estem notant. Els poders de decisió de fer publicitat o no cada vegada s'allunyen més. Estem parlant de que cada vegada hi ha més empreses grans, de distribució, de franquícies, etc., on el poder de decisió estan molt allunyats del món local. I això, evidentment, també influeix. I creu que les administracions donen prou importància, en el cas de Catalunya, a la premsa de proximitat? A veure, hi ha comptades excepcions, evidentment, però en general podem dir que les administracions, en general, i parlo de les d'aquí com les de la resta de l'Estat, com les del govern central, doncs no saben valorar el que aporta la comunicació de proximitat. Moltes vegades, les campanyes acaben sempre amb els 4 grans mitjans generalistes, i amb això, d'alguna manera, es compleix, però hi ha tot un món, que és el món de la premsa de proximitat, el món local, que precisament és el que té més confiança del ciutadà, perquè, com et deia abans, el món global o la informació generalista cada vegada es consumeix més a través de xarxes socials i d'innomerables canals, no? I la informació local, qui la produeix amb garantia, són els mitjans de proximitat. Sí, que a poc van sumant. Si agafem cada un dels mitjans petits, se sumen molts lectors. Estem parlant de que si sumem tots els mitjans associats a l'Amic, estem parlant d'una difusió de 3 milions d'exemplars, per exemple, no? Cosa que això no té ningú. Si estem parlant d'internet o de premsa digital, parlem de més de 13 milions d'usuaris únics. Vull dir que els volums, quan sumem tots aquests petits grans de sorres... Sí, és un gran mitjà. Exacte, és un gran mitjà, no? I això crec que encara no ha arribat en els que decideixen el posar la publicitat, campanyes, i no parlo només dels governs o de les administracions, estic parlant de les grans empreses, de les grans agències de publicitat, que tenen aquí un possible aliat. És més feina, evidentment, perquè és molt més fàcil programar 4 mitjans que no programar-ne 500 en el cas de l'Amic. Però per això està l'Amic. L'Amic està per ajudar a la programació de campanyes, perquè nosaltres des de l'entitat ho fem tot. Fem la programació, les insercions, els comprovants, etc. O sigui, fem com de gran central, i això pot facilitar molt la feina els hi diem, a on hi ha un mitjà, a aquesta comarca o a aquesta població o a aquest territori, no? Perquè ho tenim, tot això ho tenim, i per tant podem facilitar aquesta feina. No només a les administracions, que també, sinó també a les grans agències i centrals. Ramon, fes-nos una breu definició de què és la premsa de proximitat. Mira, els mitjans de proximitat van molt més enllà del fet d'informar. Els mitjans de proximitat generalment dinamitzen el territori, no? Són elements de dinamització, ajuden a arrelar la gent, ajuden a tenir sentiment de pertinença, que això és molt important, eviten també deserts informatius, vull dir, hi ha zones que si no hi hagués un mitjà acabarien que ningú sabria què està passant al seu voltant, i això fomenta el desarrelament, fomenta el desert, com dèiem, no? Ajuden a que hi hagi més qualitat democràtica. Quan hi ha un mitjà hi ha debat, la gent pot opinar, hi ha debat d'una opció, de l'altra, etc. És un altaveu. La defensa del català, sens dubte, està en l'ADN d'aquests mitjans, vull dir, des de sempre, i això s'ha de tenir molt en compte a nivell, com et deia, des de les administracions. Per tant, jo crec que cal una aposta molt decidida per aquest tipus de mitjans, que no deixen de ser els mitjans del país. Doncs Ramon Grau, moltes gràcies per acompanyar-nos, per compartir amb nosaltres aquest temps, aquest primer espai que hem fet, i per fer-nos una anàlisi de com està l'associació, com està l'Amic i com està també el sector dels mitjans de comunicació de proximitat. Moltes gràcies, Isabel. Gràcies.